El monument que Salvador Dalí va dedicar al filòsof català Francesc Pujols canviarà de color amb unes projeccions que s'hi faran dues nits del Festival Acústica. Serà un espectacle visual i sonor ideat per Fran Caleu que convidarà a reflexionar sobre les cites del pensador. No s'hauria de celebrar el 50 aniversari, s'hauria de celebrar el 51 i el 52 i el 3 i tenir-lo sempre ben present. No? I jo des de la humilitat, clar, només pensar que puc estar en un mateix escrit al costat del seu nom i, i de, de l'Andalí, que és un algú que també l'admiro profundament, Clar, és un honor i, i, i no puc més que intentar fer algú que, que estigui mínimament s'acosti a el que són aquests personatges. La meva intenció és fer un, un, una selecció d'escrits, eh, fer servir la matèria primera que ell, ell significa no? I, i no fer més que amplificar-lo una mica en forma de paraules que aniran corrent per les façanes i il·luminar una mica aquesta escultura d'Andalí que anirà canviant de colors i, i treballar una mica amb les olors de, de l'incens per fer record no? I, i, i recordar una mica també el seu misticisme, en el fons, que tenia. Ara estic fent una mica de selecció dels textos uh, i clar, és que a mi el, el, el llegir-lo és, és un personatge que se'n puja al cap, saps què vull dir? És com si vagués vi, realment et fa, et fa viatjar pel pensament d'una manera que és espectacular, no? Aquest espectacle gratuït, titulat Paraules de llum, que es podrà veure el divendres 31 i el dissabte 1 des de les 10 de la nit, serveix per commemorar el 50è aniversari de la mort de Pujol. Si amb alguna cosa és conegut des del punt de vista mediàtic o des del punt de vista més popular, és aquella frase típica de que els catalans ho tindrien tot pagat en algun moment de la història. Quan Pujols diu això, eh, quan, quan Pujols diu això, no, no es refereix a que ho tindrem tot pagat pel simple fet de ser catalans, sinó que ho diu perquè eh, som persones raonables i el futur és raonable. El fet doncs, que en Jordi eh, Cabré doncs, pensés en Figueres per fer doncs, aquest homenatge va ser una molt bona notícia i encara doncs, ho va estar més que pensés amb el Festival Acústica com a, a lloc cultural doncs, per allotjar aquest homenatge. Que de fet, el que em toca dir a mi doncs, és lògicament que és una de les coses que des del festival volem promoure i que totes aquestes commemoracions eh, que es vagin duent any a any doncs, oferir l'Acústica com a espai perquè es puguin dur a terme. En aquest cas encara té molta més incidència ja que eh, l'homenatge a Francesc Pujols a Figueres ve donat per la relació que tenia Francesc Pujols, el filòsof, amb Salvador Dalí, i aquesta estàtua doncs, que, que dona la benvinguda al Museu Dalí. En el transcurs d'aquesta presentació s'ha anunciat també que el Festival Acústica i l'Ajuntament de Figueres han renovat el seu conveni de col·laboració quatre anys més, és a dir, fins al 2016.